fàbrica de creació Fabra i Coats presenta aquests dies els treballs fotogràfics fets per als alumnes de secundària de Barcelona que han participat en la mostra d'arts plàstiques i visuals de la 24a edició de la mostra de programes culturals. Aquest any la mostra tenia altres quatre modalitats més: música, dansa, teatre i producció audiovisual. L'objectiu és promoure la participació, el treball en equip i la creativitat d'aquests joves. Exemple de com aquest projecte doncs es pot elaborar visions de Barcelona diferents utilitzant les pràctiques i les eines artístiques que tenim al nostre abast i realment la visualització de que aquesta ciutat té una gran potència creadora i que la cuidem des de ben a baix. Les fotografies fetes per aquests estudiants durant el curs escolar han estat treballades, manipulades i realitzades amb diferents tècniques. Estan centrades en dos temes: la ciutat i les relacions personals. El nostre projecte consisteix en les relacions que podem establir amb la gent i hem fet fotografies sense tenir en compte l'edat ni la classe social ni res. Para hacerlo más real hemos utilizado el móvil, es un método más fotográfico habitual, ¿sabes? Porque es más sencillo, más flojo, más no pesa. Las fotos que hemos hecho son fotos a personas, a bares, a grafitis, a kioscos, a tiendas, sobre el trayecto que recorremos nosotros de nuestros distintos barrios hasta el instituto. En total han participat a la mostra dels programes culturals més de 80 professors i 2.000 alumnes de 65 centres educatius de la ciutat, d'ESO i batxillerat.